La ginesta, Joan Margall. Biografia de Joan Margall i Gorina. Va néixer el dia 10 d'octubre del 1860 a Barcelona i va morir també a Barcelona el dia 20 de desembre del 1911, amb 51 anys, d'una malaltia anomenada febre de Malta. Va ser un poeta i escriptor català i un personatge molt important dins la poesia modernista, al canvi de segle del segle XIX al segle XX. El seu manuscrit està conservat a l'Arxiu Joan Margall de Barcelona. Ell, a part de ser escriptor i poeta, també era traductor, i va ser així com va introduir a Catalunya molta literatura alemanya, ja que ell traduïa textos de Goethe, Nietzsche i Novalis, per exemple, entre molts altres. També va treballar com a periodista en el Diari de Barcelona i a La Veu de Catalunya. I gràcies a això, els articles que escrivia i més dels 450 obres que va fer o traduir, va ser una gran influència social. A part de tenir una gran influència social, també era un gran influent tant en la religió com en la política, i d'aquesta última n'en va escriure uns quants poemes. Va escriure moltíssims poemes, per exemple, La ginesta, La vaca cega, Paternal, La sardana, Cant espiritual, L'O d'Espanya, La fàgia d'en Jordà, Excelsior, entre molts altres. A més, va traduir un munt de publicacions, com entre d'altres Seqüències, de l'Avenç, Programa de Manresa, de Rodríguez Serra, Artículos, de Fidel Giró, Elogi a la poesia, de Bartomeu Barxies, i molts més. I no només traduïa textos o poemes, sinó també podia traduir, i ho va fer, volums complets. Va guanyar molts premis i honors, entre els quals 3 Jocs Florals, i per això va guanyar el Premi Mestre en Gai Saber, també el Premi Fasterhat, i el seu retrat forma part de la Galeria de Catalans Il·lustres a l'Ajuntament de Barcelona. Es va casar amb Clara Noble Malvido, a la qual va conèixer a Puigcerdà, i van començar a viure a Barcelona, i des d'allà van tenir 13 fills. L'últim va néixer el mateix any que ell va morir. La ginesta de Joan Margall. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, és la meva enamorada que ve el temps de la calor. Per fer-li una abraçada, he pujat dalt del serrat. De la primera besada m'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que n'arborava, feia un sol molt resplendent. La ginesta es regirava, furiós el sol rient. Jo la prenc per la cintura, la tisora va en renou, desflorant tanta hermosura fins que el cor m'ha dit prou. Amb un vimet que creixia, innocent a vora seu, he lligat la dolça ímia ben estreta en un pont breu. Quan l'he tinguda lligada, m'he girat cara al mar. M'he girat al mar de cara, que brillava com cristall. He aixecat el pom en l'aire i he arrencat a córrer avall. La ginesta per mi és de la temàtica de la primavera i la natura. També podria ser de l'amor, però per mi ho és la primavera, bàsicament perquè parla de... personifica la ginesta com l'arribada de la primavera. Llavors vol dir que quan arriba la ginesta vol dir que arriba la primavera, o viceversa. Per tant, quan ve la primavera ve la calor, el cant dels ocells, les flors... El primer punt de llibre que he fet jo és aquest. Els versos que he triat és La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, és la meva enamorada, que ve el temps de la calor, ja que per mi són els versos que millor expliquen i més m'agraden de tot el poema, ja que explica i representa que quan ve la ginesta vol dir que torna un altre cop, vol dir que torna a la calor i que torna un altre cop al bon temps. El segon punt de llibre que n'he fet és aquest, i en aquest són els mateixos versos,
però em centro més en el color groc, que és el color de la ginesta, que per mi representa la felicitat i l'alegria i el bon temps.